Hola, bona tarda, Catalunya. Ja hem fet la quarta etapa. Ha sigut una etapa bastant ràpida i curta. I el problema que hem tingut és que al principi molta velocitat i després... Bueno, aquest és campió del món de descens. I ara anem a fer una foto ràpid. Bueno, ha sigut una etapa molt ràpida, amb el desnivell que eren pujades curtes però molt intenses, que ens ha anat bastant bé i molt de corriol. Després, una etapa més tranquil·la, hem arribat molt d'hora i hem tingut molt de temps per, tenim molt de temps per recuperar-nos encara. Demà, etapa més dura de totes, etapa 5, i aviam com va. Ho donarem tot demà. Bueno, contents també perquè hem pogut, la idea sempre ha sigut de poder competir l'APSA i aquest any de moment ho estem fent, hem aconseguit pujar de calaix, estàvem al G i hem pujat a la lletra F, hem de llevar-nos més d'hora, però contents per poder-ho competir. Demà és una etapa que ens fa una mica de por i que arribi ja al final a Merendal. Que arribi. Bueno, demà més. Fins demà.